És el moment en què l'alcalde Xavier Trias lliura la medalla d'or al mèrit esportiu a l'Agrupació Excursionista de Catalunya. L'Ajuntament va decidir concedir-los aquesta insígnia en reconeixement pels 100 anys de trajectòria en la promoció de l'excursionisme sapient... i per transmetre uns valors que cal preservar. Amb l'orgull de ser una entitat que contribuïu d'una manera molt gran en la recerca i la construcció d'una societat millor. Vosaltres sou el millor exemple com a agrupació del que és fer pinya i treballar de valent. I això és el que necessita aquesta ciutat de Barcelona, especialment en aquests moments. Un grup de cantaires de l'Orfeó Català va fundar el 1912 l'Agrupació Excursionista de Catalunya. Des de llavors s'han mostrat fidels al lema Excursionisme, País i Cultura. Queda palès que és des de Barcelona que hem anat fent allò que els nostres fundadors van començar. Excursionisme, País i Cultura. La medalla d'or al mèrit esportiu s'els concedeix al final d'un any d'actes arreu del territori per celebrar els primers 100 anys de l'entitat.